Segons les últimes dades del Departament de Salut, el risc de rebrot se situa als 79 punts a la Garrotxa i a Olot decau fins als 60. La velocitat de contagi de la malaltia també decau a la comarca, amb 0,78 punts, i a Olot amb el 0,94. Tanmateix, el que sí que es pot observar en els últims dies és un augment de la positivitat, és a dir, que en les més de 400 proves diagnòstiques realitzades, més d'un 4% a Olot i gairebé un 6% al total de la comarca són positives. En quant a la vacunació, ja hi ha més del 50% de la població garrotxina vacunada amb almenys una dosi. El 33,7% ja té una immunització completa contra la Covid-19. Avui mateix, per tal d'avançar la campanya de vacunació, s'ha decidit avançar la segona dosi d'AstraZeneca a 8 setmanes al grup de 60 a 69 anys, que en aquests moments és un dels més vulnerables. També s'ha obert la cita prèvia a persones d'entre 16 i 29 anys. Obrim-ho ja i acabarem amb el debat, però també sapiguem que és que quan nosaltres anàvem obrint i solapant ràpid és perquè era per anar endreçant més les coses, perquè ara ja tenim plenes doncs, totes les cites de set dies propers, els tenim plenes. Bé, però és important que la gent ja almenys sàpiga i que avui ara es comenci doncs, a preocupar en el sentit d'entrar a la web, en el moment en què pugui, buscar una data, buscar el lloc que... I que també comprenguin que com que pot, tant de bo sigui així, entrar molta gent, doncs ens podem trobar que haig de tornar-hi a entrar perquè ara està ple. S'ha fet una crida general amb especial atenció al grup de 40-49 anys perquè es vacunin, ja que la majoria d'hospitalitzacions venen d'aquesta franja, de persones amb una o un cap dosi. Ingressa gent. El que sí és cert és que en els últims dies les persones que ingressen són persones entre... majoritàriament entre 42 i 65 anys, tenim alguna persona més gran i que després també comentaré, no vacunades o, en algun cas, per exemple, una persona de 47 anys amb una sola dosi de vacuna. Pel que fa a la situació a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, no es produeix cap defunció des del 6 de maig, ni cap ingrés a UCI des del 18 de juny, amb cap pacient ingressat per la malaltia. Que l'augment de casos no es tradueixi en un augment d'hospitalitzacions i pacients crítics es deu a la campanya de vacunació, que fa que els contagis nous es concentrin en la població més jove. Augmenten, sobretot, en el col·lectiu del qual s'ha obert la vacunació avui, d'entre 16 i 29 anys. A la Garrotxa, la mitjana d'edat de les persones contagiades és de 31 anys.